bastants anys ara ja, des del 99, des de Carrer Bolívia, justament, que ja va ser l'últim permís, em sembla que vaig demanar a l'Institut Maragall per dedicar-me. Va tocar a mi, va venir una substituta. El testimoni gairebé de la meva vida aquí. No parlim de mentida, no? Sí, no puc dir cap mentida. Em veig grossa. Doncs, just des d'aquest any i des d'aquest llibre, he estat més regular en general en l'escriptura i normalment escric al matí, que és quan estic millor, estic amb més energia i amb la ment més clara i aleshores jo em proposo el que aguanti. Cada dia, unes hores, el que pugui fer. Després, de vegades hi ha moments que vas una mica acabat perquè has de fer aquestes feines complementàries, presentar un llibre, perquè l'editorial t'ho demana, t'ho exigeix i ho has de fer, això t'estaruta molt, perquè després no pots enganxar i escriure una hora, normalment ja no puc fer-ho. Però sí, jo procuro ser regular perquè crec que és molt bo, és molt positiu per mi, doncs, dia a dia anar treballant, això fa més solada, és com amb tot, no em fa efecte, no? És una cosa que tots ho he comprovat, estudiant o com sigui, que si és d'una manera continuada va millor. I aleshores escric amb ordinador i a mà, de fet, perquè normalment sempre començo les idees escrivint a mà, l'esborrany i tot això, i potser quan ja la meva narrativa arriba, aleshores sí, ja no puc començar mai immediatament, ho passo a l'ordinador. Aquest diàleg entre la pantalla i el paper moltes vegades va bé, per exemple, quan ja et sembla que tens una pàgina, la imprimeixes, la corregeixes a mà, després tornes a corregir-ho a l'ordinador. Jo crec que és un bon sistema, que és escriure, reescriure, escriure, reescriure. Al final de l'argument sempre ho saps? O et surt? Com vols dir, prèviament ja sé que l'acabaré... Que acabarà bé, com una